cau una miqueta dolenta, però bueno, hem d'estar orgullosos, vam eliminar a semifinals el millor equip d'Espanya com és el Barça, i orgullós de la meva gent, del meu equip, i seguirem treballant per una altra ocasió poder tornar a estar aquí. Una final molt igualada, no ens esperàvem que ens vinguessin a mitja pista, i bueno, al final tenim molt de gol i hem aconseguit guanyar. Sant Andreu el tenim a la Lliga i no l'havíem guanyat en cap dels dos partits que havíem tingut contra ells, i per nosaltres és, bueno, és algo increïble. La història del club, mai ningú havia arribat a una final de Copa i menys l'havia guanyat. Felicitar també el rival, és un equip molt competitiu i bueno, una final molt igualada fins l'últim minut.